Tenen ànima els éssers humans? No ho sé pas. No ho sé pas. El que sí que no tenen és paciència dins d'un embús, per exemple, a les 3 de la tarda. Però tenen ànima els gossos? Però com van a tenir ànima? Com van a tenir ànima si no tenen el coeficient intel·lectual convencional? Són uns serveis de mosquit i són uns capsigranys. Ara bé, en una altra vida hi haurien animals com ara els mosquits, els tigres, les mosques, les serps i tota aquesta colla? Animals que no paren de tocar els collons. Ni idea. Però el que és clar és que els gossos no repetiran vida. No repetiran vida per burros.